Jee! Oh! Grabo con me a la zumbe. Graba el zumbe. ¿El zumbe? Mira, eso pasa, eso pasa. Mira, mira, no está equivocado. Tío, los bomberos. Sí. Mira que alto. Y estoy cagada que me digo. Ey, que está brava, brava. ¿Qué en ello? Why fire? What? Somebody put fire? I don't know, no. Sí, tío, però és que feu millor amb el mòbil, amb la puta merda. Aquí, tu no m'he de dir, ja. Jordi, eh? El 1-4. No. I ha de fer el vídeo, eh? La meva càmera ens va dir, joder, i menys que tu. Jo li quiero cagar a l'ambulància, és un coll, jo sé que se'n riu. El primer període. Quan ets ja? Quan ets ja? Si parlem de clar, oi? Ara m'ho faran fora d'aquí. Ja algú té alguna cosa per menjar? Va bé, però no m'ho dono. I puja! No sé! Hi ha alguna cosa per menjar. Ei! No es pot dir, molt de nit.